Aquest és el revolt on diumenge a la matinada es va produir l'accident de trànsit que va costar la vida a M.E.H., veïna de Gabà, de 18 anys d'edat. És a la via de servei paral·lela a la C-16 per accedir a la depuradora de Porreig. La noia viatjava al seient posterior del vehicle amb dues persones més, també entre els 18 i 19 anys d'edat. Per causes que encara s'estan investigant, el cotxe va caure al marge quan intentava fer el revolt a l'esquerra per agafar el camí de Cal Rector d'entrada al càmping. Les tres persones havien pujat a passar-hi el cap de setmana. L'avís de l'accident es va rebre, segons el Servei Català de Trànsit, a les 5:26 minuts del matí. Al lloc del sinistre s'hi van desplaçar tres dotacions dels bombers, Mossos d'Esquadra, ambulàncies i Servei de Suport Psicològic del SEM. Segons el diari Regió 7, els bombers van haver d'excarcerar la víctima que viatjava al darrere, la qual va morir posteriorment mentre els metges del SEM lluitaven per salvar-li la vida. El conductor va resultar ferit amb caràcter menys greu i va ser evacuat a l'Hospital de Berga, per bé que a mig matí va ser traslladat a l'Hospital Can Rutí de Badalona. La passatgera del davant també va poder ser evacuada amb ferides de caràcter menys greu a l'Hospital de Manresa. Tots tres eren de Gavà. Amb aquesta víctima ja són 129 les persones que han perdut la vida enguany a les carreteres catalanes.